Bon dia, youtubers. A segon de batxillerat, al primer parcial, estarem força temps aprenent a realitzar anotacions comptables, és a dir, anotacions de fets econòmics que succeeixen en una empresa. Aquestes anotacions donen lloc a un seguit de documentació que tracta de reflectir la situació patrimonial, financera i de resultats de l'empresa d'una manera fidel. Però per poder-ho fer cal explicar un concepte molt elemental que així començo tots els cursos explicant-ho, que és la diferenciació entre el que és un corrent real de béns i serveis i un corrent financer, perquè no estem acostumats en la nostra vida quotidiana a diferenciar-los. Doncs bé, el corrent o flux, quan m'hi refereixi a ell, entendrem que és un canvi de propietat d'un bé o servei o de diners. No serà el mateix bé o servei que els diners. És a dir, les empreses, quan compren o quan venen, doncs no paguen al moment. Si penseu en una empresa grossa, com per exemple el Capravo, ve un proveïdor amb un camió, descarrega la mercaderia i els nois i noies que treballen al Capravo doncs no tenen un maletí per pagar-li perquè no seria operatiu. El senyor del camió hauria d'anar amb el maletí fins a la seva empresa i seria un perill. No és operatiu. Per tant, quan el camió lliura aquestes mercaderies, fa un canvi de propietat del bé o servei de les mercaderies i no representa immediatament un canvi també de diners, però sí del bé que ha posat a disposició de l'adquirent. D'acord? Per tant, un corrent real és un canvi de propietat d'un bé o servei valorat, perquè té un valor que després es pagarà amb diners, a un determinat import en unitats monetàries, en euros, per exemple. D'acord, això serà el corrent real. El corrent financer, què serà? És un canvi de propietat de diners o quantitats d'unitats monetàries. Anem a veure-ho d'una manera més gràfica i ho repetiré d'una manera més senzilla. Anem a veure. Posarem una xuleteta aquí sota del que he explicat i començarem per veure un gràfic en què hi ha una empresa. Ara ja sabem que les empreses tenen personalitat jurídica pròpia. Recordeu-vos del tema 2 del curs passat. Les empreses tenen propietats, tenen drets, tenen obligacions. Un dret és tenir la propietat d'un camió, d'una nau industrial, etc. Tenen obligacions, doncs, les que han adquirit amb el banc de pagar els préstecs. D'acord? Per tant, l'empresa, si el que vol fer és relacionar-se amb el món exterior, es relacionarà amb clients i proveïdors, d'acord? Que són externs, són personatges externs, actors externs a l'empresa. I si una empresa com Capravo vol vendre pan Bimbo, la primera cosa que haurà de fer és comprar-lo. Comprar físicament el pan Bimbo i posar-lo
i posar-lo en la prestatgeria, en el que s'anomena el lineal, d'acord? Però que l'hagi comprat valorat a un determinat import, més barat que lògicament que el vendrà, ja us ho podeu imaginar, si no, no hi ha negoci, veritat? Doncs el fet de que l'hagi comprat, l'hagi posat a la prestatgeria lineal, això no vol dir que l'hagi pagat, però la compra s'ha realitzat. Val? També hi ha altres tipus de despeses, ja les explicarem. Doncs bé, ara ja té el pan Bimbo, al lineal, i un client el comprarà. Farà l'empresa una venda. Per tant, aquest pan Bimbo tindrà dos preus, un preu de compra i un preu de venda. El preu de venda, lògicament, serà superior, si no, l'invent no funciona. D'acord? No és molt bon exemple el que estic posant perquè ara s'explicaré. El client, en aquest cas dels supermercats, paga a l'empresa. O sigui, des del punt de vista, nosaltres ens hem de ficar des del punt de vista de l'empresa. Doncs l'empresa cobra del client, d'acord? I cobra al moment, perquè el client agafa el pan Bimbo, el fica en el carrilet aquest, doncs el porta a la caixa i paga. I per tant, la venda i el cobrament en aquest cas estan temporalment molt poc diferenciades. El que passa que si l'empresa fos d'un altre tipus, una empresa que vengués a l'engròs, doncs compraria les mercaderies al seu proveïdor i les vendria doncs, als seus clients, que serien altres empreses. I aquestes altres empreses no farien el pagament a la nostra empresa, per tant, nosaltres no cobraríem ràpidament dels clients que serien altres empreses, perquè els venem a l'engròs. El por mayor, que es diu en castellà, d'acord? Aleshores, en aquest cas del Capravo, doncs la venda i el cobrament són molt immediats, però en empreses grosses no funciona així. Aleshores, el següent pas que fa l'empresa és pagar als proveïdors, perquè s'arriba a l'empresa, sempre poseu-vos aquí, l'empresa doncs arriba a un acord amb els proveïdors, pot ser un acord per escrit, un contracte, un acord verbal, el que sigui, de que els pagarà doncs, a 30, 60 dies, d'acord? Llavors, a pagar amb diners, d'aquí que les línies contínues les hagi posat així perquè representen corrents reals. En aquest cas, de la compra, veieu aquí, de la venda. I els corrents financers, és a dir, el diner contante y sonante, d'acord? Doncs l'he posat en discontínua. Això potser us sonarà una miqueta allò que vam estudiar a primer, a economia, i també a economia de l'empresa, del flux circular de la renda. Però no estem parlant d'un punt de vista d'economia que és genèric, sinó estem parlant des del punt de vista de l'economia de l'empresa, d'acord? Així que no confonguem els conceptes. Aquest és més fàcil que no pas aquell altre que us vaig explicar. Bé, què és el que no cal confondre? Doncs que el resultat de l'exercici de l'empresa seran els ingressos, que normalment són vendes, menys les despeses, que normalment són les compres de la mercaderia, tot i que de despeses n'hi ha moltes, com aigua, llum, gas, els treballadors, seguretat social, etc. D'acord? I no s'ha de confondre aquest resultat de l'exercici de l'empresa amb el seu saldo de tresoreria, és a dir, els diners
que té doncs, en el banc, en la caixa registradora, si té una caixa forta, en la caixa forta, etc. Per tant, el saldo de tresoreria serà el saldo inicial que tenia els diners que inicialment tenien un determinat temps, més els cobraments que ha realitzat de clients, menys els pagaments que realitza a proveïdors. On el saldo inicial són els diners que l'empresa ja tenia abans del període que s'analitza, d'acord? Molt bé. Doncs ara anem a fer uns exercicis senzillets, ara podeu veure'ls. El primer de tot és un empresari. Et demana quin és el resultat, benefici o pèrdua, també pot ser pèrdua, no? Que perdi diners, de l'empresa al mes de març. És dir, hi ha un temps, un interval de temps, d'acord? Normalment és un any, el que passa, un any normalment és un any natural a les empreses, tot i que a Inditex comencen el 31 de gener i acaben el 31 de gener de l'any següent. Però no és la qüestió normal. Normalment les empreses coincideixen amb l'any natural, de l'1 de gener fins al 31 del 12, d'acord? Bé, aleshores, agafem aquest març i tots sabent que ha venut per valor de 10.000 euros, ha posat a disposició de l'adquirent unes mercaderies per valor de 10.000 euros. Sabem que ha pagat 3.000 euros, d'acord? Ha pagat a proveïdors pel que sigui, d'acord? Perquè així ho havia pactat en l'altre moment del temps. I que ha comprat per 7.000 euros, d'acord? O sigui, no necessàriament ha de coincidir el que paga amb el que compra, insisteixo, perquè s'arriben a acords, això consisteix en els negocis, arribar a acords, no? I ha comprat per 7.000. Però no s'ha produït cap cobrament, d'acord? Aleshores, el que ens hem de plantejar aquí, en aquest exercici, és quin és el resultat del mes de març. És a dir, ha guanyat diners, n'ha perdut, o què ha fet, no? Aleshores, la resposta és la següent. Ha venut per 10.000, que és un ingrés, i ha comprat per 7.000. Per tant, el benefici, el resultat de l'exercici, serà de 3.000 euros. És el benefici al mes de març de l'empresa. I no es té en compte què és el que ha cobrat o pagat. No es té en compte principalment perquè a Hisenda li dona igual, perquè es tributa per al corrent real, no se tributa pel corrent financer. Per si hi ha moviments o deixen haver de moviments de caixa o de bancs, els diners que té una empresa en el banc, etc. No, es tributa per el corrent real, d'acord? Anem a veure un altre exercici, va. Aquest diu, un empresari et demana quin és el resultat, benefici o pèrdua de l'empresa al mes de maig. Diu, tot sabent que ha cobrat 5.000 euros. Vale. Cobra 5.000 euros per unes vendes que va fer al febrer valorades en 35.000. És perfectament lògic. O sigui, arriba a un acord amb el client, nosaltres estem parlant d'una empresa grossa, arriba a un acord amb el client i va vendre per 35.000 i va arribar a un acord que cobraria 5.000 doncs, al mes de maig i, per exemple, la resta al mes d'abril al mes de juny, no? Per exemple. Cobraria la resta al mes de juny. Bé, aleshores, les vendes que va fer valorades estaven en 35.000, ha pagat 20.000 euros per unes compres que va fer al mes de març valorades en 25.000.
d'acord? Anem a veure. Ha cobrat 5.000. Ja hem dit que, en principi, per saber el resultat de l'exercici no ens interessa. Les vendes les va fer al febrer i estem analitzant el mes de maig. Ha pagat 20.000 euros per unes compres que va fer al mes de març, valorades en 25.000. O sigui, a veure, aquí serà sorprenent, suposo, per vosaltres, però el resultat de l'exercici és que no ha guanyat diners ni perdut en el mes de maig, d'acord? Així que tinc una estona, farem més exercicis sobre aquest tema. Moltes gràcies per haver escoltat aquest tutorial i fins a la propera.